Amb el tema de seguretat s'ha de ser molt prudent, s'ha de tenir molta lleialtat institucional, va ser així amb el conseller Jané, va ser així amb el conseller Forn, però és evident que en el darrer any, no només aquest estiu, sinó en el darrer any, doncs hi ha hagut una autèntica campanya, sí. I això no vol dir que no hi hagin fets concrets que ens preocupen i ens ocupen, perquè és així, i som els primers, com a govern municipal, que si van a l'hemeroteca podran trobar que fa com a mínim un any i mig que estem alertant sobre l'augment dels furts i dels robatoris, que no vol dir que hi hagi un caos ni que Barcelona sigui la ciutat més insegura del món, perquè no ho és, perquè està entre les més segures del món. Però tenim un problema amb els furts i amb els robatoris, i crec que és molt important que amb temes tan sensibles com aquests i més en un context de crispació, d'inestabilitat institucional, crec sincerament que no podem jugar amb foc i que tots hem de ser molt responsables. I jo, com a mínim, he de recordar de qui és la competència de la seguretat, perquè, clar, la seguretat és competència de la Generalitat de Catalunya. La seguretat ciutadana, per llei, és competència de la Generalitat de Catalunya. I fa un any que estem sentint que doncs Colau ha abandonat la ciutat de Barcelona, que l'ha portat al caos, que ha fet un efecte crida a la delinqüència, que em sembla una bogeria, quan jo he fet una crida a que hi hagi furts i robatoris a la nostra ciutat. Al contrari, som els primers que hem alertat d'aquest augment i que té unes causes específiques, que no és que... Aquest també és un missatge de tranquil·litat que li vull donar a la ciutadania. Són fets que, sobretot, té a veure amb furts i amb robatoris i que tenen causes explicables. Hi ha una manca de presència policial, sobretot en algunes zones més cèntriques, més calentes de la ciutat. I quan fa que estem reclamant Mossos? Quan fa que els propis Mossos estan dient que manquen Mossos a la ciutat de Barcelona? Fa més d'un any. Però fa un any el conseller d'Interior ens deia que no feia falta policia a la ciutat de Barcelona. Han passat les eleccions municipals i, curiosament, ara al setembre tindrem més de 300 Mossos. Benvinguts siguin, benvinguts siguin. Jo no vull alimentar polèmiques. El que tampoc puc fer és callar.